32ª Festa Gran de la Plana, amb un munt d'actes per aquest cap de setmana a Esparreguera. Avui divendres 5, demà dissabte 6 i diumenge 7 de setembre a la Plana d'Esparreguera. Una festa que ha començat avui divendres 5 amb la inauguració al local social de l'Associació de Veïns de dues exposicions, una de manualitats i l'altra de pintures d'en Xavier Clarés, una delícia. També podreu participar, si voleu, de la tòmbola organitzada per recaptar fons per l'associació, que, recordem-ho, funciona tot l'any, no només per les festes de barri. Hi trobareu exposat, també, una cuina de carbó, fabricada aquí a Esparreguera, Made in Esparreguera, feta per Artesanies Martínez Alcalà. Recordeu, fins diumenge, 32ª Festa Gran de la Plana, són les festes de casa nostra, de tots. Animeu-vos a participar-hi! Un moment que li falta un altre i vaig a buscar l'Helena. Sí, que és el perquè vam. 61, 66, 64, 66. És que no sé què volia dir. Va bé. I tant. No. Ah, vale. Què ha passat? Espera, que dice que hay dos de la serie. El 565. A ver, es el 5-5. No, ah, no. 5-5. 5-6-5. Espera, espera. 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 Espera, esp